Chacón, on ets? Chacón, on ets? Aquí, al paradís. Chacón. Ja arriba. Hola, amic meu, com estem? Amic meu. Hola. Què és això? Això és un taronger. Un taronger? I això? Això. Un arbori coquer. I allò? Mandarines. I això? Caqui. A los santos. Caram, noi. Què més tens, Chacón? Ui, hi ha moltes coses. Una figuera. Figues i breves. Que bé. Una altra figuera. De coll de dama. Que bé. Un pistatxer de pistatxos. Ostres, noi. Això és el mascle dels pistatxos. El mascle? Sense aquest no ho fan. I això és un taronger. I això d'aquí què és? Què? Això. Això pistatxos. Ostres, noi. Taronger. Tens de tot, Chacón. Una mica de tot. L'api. Geranis, l'api. L'api, quin aroma. Guaita quin aroma de l'api. Que bé. Un altre pistatxo. Ostres. I aquí em passa la vida. Molt bé. El dipòsit de l'aigua. Els pajaritos. Més api, caram. I això que són més pistatxos, no? Un altre pistatxo, sí, pistatxo. Que bé. I això, per aquí hi ha una parra, molt bona. Que bé. Un mandarí. Que bé. Ara, aquí comença la figuera. La figuera de figues blanques i breves. Breves i figues. I aquella, figues blanques. Que bé. Ja està, per aquí m'ho vaig passant jo. Molt bé, doncs pues bona tarda, senyor Chacón. Bona tarda, home. Aquí a la... a l'ombra d'aquest... bé de Déu. Esto es un paraíso. Paradís.